Un any més, l'agrupació coral cardedeuenca ha posat fi al curs amb un concert amb cor i orquestra que ha estat protagonitzat vocalment per l'agrupació coral cardedeuenca i el cor Miss L'Arc i musicalment per Art Simfònica Jove. Avui és un concert on nosaltres col·laborem amb la coral de Cardedeu, amb l'agrupació coral cardedeuenca i amb el cor de l'Arc de Camponsic de Barcelona, i juntament també amb la soprano Mireia Tarragó. És un concert doncs, sinfònico-coral on fem dues obres del gran repertori sinfònic amb cor. El concert ha comptat amb les obres de Puigsoliu, de Joaquim Serra, dirigit per Josep Maria Sauret, Stabat Mater, de Josep Reinberg, dirigit per Emilio de la Inde, i Salm 42, de Félix Mendelssohn, a la direcció de Josep Maria Sauret. A més, ha servit per rendir homenatge a la figura de Gonçal Soler, que havia format part de l'agrupació coral cardedeuenca. Va morir fa un parell d'anys o cosa així i es va quedar com un regust de no fer-li un homenatge a ell, diguéssim, no? I llavors doncs, resulta que l'orquestra portava una sardana orquestrada i vam pensar que aquest seria el moment adequat i millor per poder rendir aquest homenatge que teníem així mica pendent pel Saló. Aquest concert de final de curs ha estat l'ocasió especial per rendir homenatge a en Gonçal Soler.